Sí que és cert que hi ha un tuit de Pere Gatell, no sé si el coneixeu, que ha dit uns disturbis és dels llocs on més viu m'he sentit, potser perquè cada minut és transcendent, potser perquè estimes i et sents estimat per molta gent, o potser perquè la violència policial et carrega de raons per fer caure un sistema que només et deixa sentir viu quan el combats. Aquest tuit m'ha semblat paradigmàtic del que us deia. Hi ha gent que necessita sentir coses reals, necessita viure més fora que dins del cap. Ens hem acostumat a viure dins la dimensió simbòlica de tot. Tot ens és simbòlic, tot són només paraules, tot són només significats, i et preguntes davant d'això, segur que és així? M'atreveixo jo a donar una explicació encara més profunda del que diu el Pere. No és que cada minut sigui transcendent, no és perquè a un disturbi estimes i et sents estimat. De fet, dubto molt d'això, Això és una visió romantitzada que no... Tampoc és perquè la violència policial et carregui de raons, perquè ja les portes de casa, per això et manifestes. Al final jo crec que el fet rau en què tot això s'ajunta de sobte en un horitzó que diu «Ei, veus que amb això estàs obrint una possibilitat, encara que sigui petita, de que hi hagi un canvi real? De que alguna cosa canviï, alguna cosa es mogui?» És això. La vida és la realitat que es transforma a cada segon i l'activitat humana és transformar. I tot allò que s'ha tornat dominant en el pensament fins ara, tot allò no és res. Allò simbòlic és un reflex i si ets capaç de canviar allò simbòlic, és a dir, de canviar les paraules, de canviar els significats, però sents que res més no ha canviat que els significats, les paraules, els gestos. Llavors és que la naturalesa d'això que has fet no era transformar, sinó adaptar-se. I adaptar-se en un món buit és quedar-se buit.